crema a la zona de Calatuent, a la Serra Tramuntana. El foc ha començat de matinada i el fort vent dificulta molt les feines d'extinció. Marta Vergas, bon dia. Ja està controlat? No està controlat encara, perquè les dificultats en les quals estan trobats els equips d'extinció no són poques. Per un costat, el terreny, que està molt difícil d'accés, i per altra banda, el vent, que està bufant en ràfegues de fins a 80 km per hora. Així i tot, bombers hi han anat unes 50 persones desplegades en total, sostenen que aquest foc estaria més o manco perimetrat i que la xifra d'hectàrees cremades s'elevaria a 7, més o manco. Això en una zona que es coneix aquí, a l'entorn de Calatuent, com Espanyal dels Frares. Es tracta d'una superfície forestal de pi i olivera. Pel que fa a les causes que haurien originat aquest incendi, encara s'investiguen, per tant, esperem per avançar-les en aquest sentit, tot i que, i això ho deim amb molta precaució, apunten els experts que seria poc probable que hagués estat intencionat. Els equips d'emergència continuaran desplegats i actius en aquesta zona durant tota l'hora baixa i fins ben entrada la fosca. Això sí, les tasques aèries s'han hagut de suspendre a primera hora del matí per mort d'aquestes ràfegues de vent que ara veiem i de les quals parlàvem a l'inici d'aquest informatiu. La bona notícia seria, en tot cas, que s'espera que comenci a ploure, que comenci a descarregar d'aquí a 2 hores aproximadament. Un pescador ha alertat de l'incendi a l'1-2 de vent les 6 del dematí. De prest, i a pesar de les ratxes fortes de vent, l'helicòpter ha pogut carregar la cala diverses vegades i amollar l'aigua sobre el terreny, d'accés difícil i amb molt de pendent. Després, la ventada ha impedit que continués fent feina. En tot moment, l'equip d'extinció ha estat molt pendent tant de la intensitat com de la direcció del vent que està sent protagonista d'aquest incendi forestal. Els efectius han hagut de desallotjar per precaució una casa llogada a 13 joves turistes dels Estats Units que encara dormien. A les 7 en punt del matí, bombers han vingut a la casa i ens han despert. Han vist foc a les muntanyes i prop de la casa. Ens han evacuat. Hem sortit al carrer i una família encantadora ens ha oferit un cafè. Des del principi, els caps d'extinció han intentat evitar que les flames botassin cap a parells, on podrien escampar-se amb facilitat. I la prioritat ara és a la banda de la coma perquè no mos pugui entrar dins la mola de Tuent i se'n vagin un bon grapat de 100 hectàrees. Per aconseguir-ho, totalment en contra, un vent fort que gira i torna a girar. A favor, que aquí dilluns va ploure tot el dia. L'incendi no està afectant a les copes d'espins, probablement perquè les pluges que hi ha hagut ha fet que beguin una mica i no tinguin el nivell de combustibilitat tan elevat. La lluita contra el foc continua. Les autoritats d'Escor, que han volgut transmetre tranquil·litat als veïnats de cada setmana que ara no hi són, ja han explicat que de moment les flames no amenacen les cases.